Bueno, bona tarda, són les 8:03, estem a temps de revolta a la segona hora. Entrevistarem a Montse Castanyer. Montse, bona tarda. Bona tarda. Montse, t'han entrevistat gaire a la ràdio? Mai, és la primera vegada. La Montse Castanyer... per cert, Montse, ahir va ser el teu aniversari, oi? Sí, gràcies. Moltes felicitats. Gràcies. La Montse Castanyer és membre del comitè d'empresa d'Esfosa, del sindicat COS, i treballadora d'Esfosa. Esfosa, Dani, te'n recordes la setmana passada que vam parlar a la rajada el senyor Remissa, tota la problemàtica dels drets laborals que se'ls passa pel forro, el racisme, la xenofòbia, les amenaces, els drets dels treballadors que no existeixen, falses cooperatives... Doncs tot allò que vaig jo donar només pinzellades. Llavors, diumenge passat vam fer un acte ara Junts per Centelles que junta la CUP, Esquerra Republicana i uns independents que estem a l'Ajuntament, i la Montse doncs, va tenir, vam donar uns minuts amb un micròfon que parlés el que volgués i es va expressar molt bé, molt clar i molt contundent. I la vaig convidar al programa, va acceptar, jo molt content, en Dani molt content, perquè nosaltres compartim els seus pensaments i aquest programa, quan vam començar a fer aquest programa en Dani i jo, vam fer som amants de la música, ens agrada molt la música i som les persones que creiem que s'ha de fer revolta, una revolta al carrer, que la gent ha de lluitar, no ha d'estar callada, i vam començar-ho a fer, per això ens hem anat sortint, i quina millor manera de lluitar és que portar una persona com tu, que ets molt combativa i molt lluitadora. Montse, abans que expliquis la teva situació personal d'ara, fes-me per contextualitzar el conflicte d'Esfosa. Què està passant a Esfosa? Bueno, Esfosa està passant que fa 2 anys doncs jo era ja membre del comitè, triar a dit, no? Com tots els comitès que hi ha a les càrniques, hi ha moltíssimes empreses que no són càrnies, i aleshores doncs jo vaig ser 4 anys per comissions, després vaig ser 4 anys per UGT, i aquests sindicats es reparteixen les majories cada 4 anys. Aleshores, doncs, hi havia d'haver eleccions i van començar a despedir gent, o sigui que en plan pitjor que els delinqüents, i jo em vaig començar a enfadar. I a partir d'aquí es van repartir unes cartes que se'ns tocava primer 8 persones, després a 16, i després hi anàvem tots els treballadors enrere. Era on era, no, això? No. O sigui que en plan us toquem el sou. Però una baixada de sou era? Era una baixada de sou d'un 15 o un 25%. Si ja tenim uns sous precaris, sí, una baixada d'un 15 o un 25%, això ens suposava no poder pagar ni l'hipoteca ni lloguer, ni fins i tot donar menjar als nostres fills, no? Llavors jo, com era del comitè d'empresa, em vaig enfadar molt i vaig començar a mobilitzar el comitè. Aquí estaves a comissions? Jo en aquells moments estava a UGT. UGT. Els primers 4 anys vaig estar a comissions. I aleshores vaig mobilitzar el comitè d'empresa, vaig dir que això no podia ser. Els comitès d'empreses que hi han hagut fins que va entrar COS, doncs eren comitès que quan tu pujaves a la sala de juntes amb l'empresa ja estava tot amanyat i només et deien firma. Jo, evidentment, sempre m'he negat a firmar coses que puguin perjudicar a mi i als meus companys. I tot el que crea precarietat laboral, que realment n'hi ha moltíssima, no? I a partir d'aquí, doncs, vaig reunir els sindicats amb l'empresa, vaig demanar un assessor d'UGT a Barcelona, al qual va venir un senyor de Barcelona que si jo no en tenia ni idea ell menys, i donaven la raó a l'empresa. I va ser quan jo em vaig enfadar moltíssim i vaig dir, bueno, aquí s'ha de fer alguna cosa. Això que deies de posar els membres del comitè a dit, no només és de les càrniques. Jo he treballat a diversos altres llocs i conec d'altres llocs que es fan, o encarregats, o gent de confiança que agafa l'empresa i es posen a dit. A mi ara tot això m'està arribant. Jo fins ara pensava que només eren les càrniques, però arran de totes aquestes mogudes m'està arribant una informació d'altres empreses que possiblement no són càrnia, però sí que és veritat que estan pitjor que Esfosa, perquè Esfosa, l'escorxador d'Esfosa, dintre de la nostra no em surt la paraula, m'estic un pèl nerviosa. No, tranquil·la. Aquí senta com a casa. Dintre del que estem demanant estem bé, perquè hi ha un comitè d'empresa al qual està lluitant els drets dels treballadors, no? Per això estan els comitès d'empresa, no? Evidentment. I estan els sindicats. I jo sóc del lema que no hi ha sigles, hi ha treballadors als quals hem de defendre. Sí, això vas dir-ho a Centelles l'altre dia. Vale? I els sindicats precisament estan cobrant per defendre els treballadors, però tenim aquests dos sindicats anomenats majoritaris, que són comissions UGT,
que què han fet fins ara. Jo els hi pregunto, què heu fet fins ara? Els 8 anys que jo he estat amb ells no han fet res, defendre a l'empresari. Que quan hem pujat a aquella sala de juntes, tot el que es havia de parlar amb el comitè de treballadors ja estava amanyat. I dic això perquè ho he viscut per la meva pròpia persona. I aleshores no pot ser que estem al segle XXI i estem arribant al segle XIX. Anem enrere en comptes d'anar endavant. També és veritat que arran de la nostra lluita m'està venint gent d'altres empreses que possiblement no són càrnia, però sí que tenen la mateixa precarietat laboral que podem tenir nosaltres en diferents àmbits, no? El que passa que jo per aquestes empreses, per desgràcia, no puc lluitar. Sí que puc ajudar. Bueno, pots ajudar, pots informar... Puc ajudar, puc informar que la gent té uns deures... té uns drets... Té uns deures i uns drets. Té uns deures, però també, sobretot, uns drets, que per desgràcia aquest govern ens ha gairebé tret. Sí, però el govern amb la complicitat dels sindicats, perquè les reformes laborals les han firmat totes... Escorbuto ja ho deia, Escorbuto. ¿Escorbuto las elecciones? Sí, no, y los sindicatos, todos contribuyen a nuestro fracaso. És evident, és evident. La patronal i els sindicats, sí, és que és així. És evident, si això hi estem tots d'acord. Passa que en aquests sindicats suposo que el que els interessa és mantenir el número d'alliberats que tenen. Evidentment. És un xollo. És un xollo. És un xollo. Hi ha alliberats que han pencat en si puta vida. I els hi donen diners i les eleccions guanyen calés, per cada delegat no sé quants calés. Per això mateix es reparteixen les majories absolutes, no? Cada 4 anys. 4 anys guanya comissions, 4 anys guanya UGT, i llavors el que tu deies, no? Cobren uns diners sobre els delegats que tenen. Exacte, per això hi ha aquesta guerra i aquesta batalla guanyant eleccions tan forta. Bueno, per això quan jo vaig presentar la candidatura al sindicat COS, del sindicat COS tant per part de l'empresa com per part d'aquests sindicats, em van muntar un ciri impressionant. No, clar, perquè no era controlable. Els hi fotis el xollo en l'aire. Però bueno, els treballadors, jo sempre faig feina de formigueta i sempre estic aquí. Jo per davant de tot soc treballadora, per davant de tot. Jo tinc un sindicat a darrere al qual em recolza. Jo sóc la presidenta del comitè d'empresa actualment, la primera dona que hi ha com a presidenta a les càrniques, i me'n sento molt orgullosa perquè hi ha molt machisme a les càrniques, no? Com suposo que altres empreses que desconec. Com a la societat. Com la societat. És que no cal que anem gaire lluny. Cal molt treball per millorar tot això encara. Jo me'n sento molt orgullosa de la lluita que estic fent. Vaig començar tota sola i ara sí que és veritat que jo no puc dir paraules per donar les gràcies al suport de tanta i tanta gent que ens està donant recolzament, fins i tot gent que no té res a veure amb les càrnies, gent que tenen 70 i 80 anys, que tenen una pensió que, pobrets, no poden ni viure, perquè per desgràcia també se'ls ha retallat la pensió, que és molt trist, que aquesta gent està cotitzant tota la seva vida i ara que podrien viure amb tranquil·litat i mínimament dignament, no hi poden ni viure perquè els hi han tret la pensió. Doncs aquesta gent ens està donant 2 euros, 3, ens estan col·laborant amb les postals que nosaltres hem fet, que n'hi ha una del comitè d'empresa que també està sancionada, que és un dibuix molt maco, i l'estem venent a voluntat. I aquesta gent que té una pensió, misèria de pensió, ens estan ajudant. Tenim nens d'escoles que han vingut allà al campament, que nosaltres li anomenem campament, hem canviat de vivenda. Sí, bueno, això hi arribarem després. Ja doncs ens venen nens que han obert la Guardiola, i això el que ens fan a nosaltres és resistir i tirar endavant. I que per part d'aquests sindicats, quan es va començar la vaga ara fa 2 mesos, jo tinc la majoria absoluta, tinc 7 delegats. Montse, perdona que talli. Abans explica'ns el context de la problemàtica de Fossa, perquè abans d'arribar a la vaga i a la sanció que us han posat i a les accions que estàs prenent, que jo vull una mica de cronologia, és què és el que hi passa a Fossa? Perquè clar, la gent la coneix. A més, Fossa hem de dir que és una empresa, és un escorxador, que està al polígon Malloles a Vic, no? Tu quants anys fa que hi treballes allà? 24 anys. I l'empresa té quants anys? Més o menys? 28, 29. 29. Vale, és una de les, segurament deu ser l'escorxador més potent de la comarca. Exacte. Les càrniques és la indústria més potent de la comarca. Exacte. Vale, la que viu molta gent, jo entre ells. Exacte. Vale?
no és un problema només usonenc, suposo, però com que estem aquí a Osona, m'agradaria que ens centréssim una miqueta i que expliquis què hi passa allà, perquè clar, la gent diu, quin problema hi ha a Esfosa? Bueno. A Esfosa hi ha el problema de que no tenim un pla d'emergències, que és molt greu amb una empresa tan gran on quasi bé hi ha 300 treballadors. Si hi ha un incendi no sapiguem per on tenim que sortir, que quan algú es fa mal, sigui greu, sigui lleu, se'ls tracti com a ser humà, que si l'accident és greu es demani una ambulància i que si és lleu no se l'enviï a curar a l'hospital en bicicleta o amb taxi. Perquè vosaltres treballeu amb ganivets. Exacte. No és que estigueu aquí manipulant plastilines, esteu treballant amb eines molt perilloses. Amb eines molt perilloses. Amb màquines que tenen discos que tallen els pots pel mig, que per tant si tallen ossos poden tallar qualsevol cosa. Jo vaig haver de ficar el dit amb un noi aquí a la vena principal del braç, perquè si no va estar 10 dies ingressat al Vall d'Hebron perquè se'ns sangrava, es va tallar la vena, se li va escapar el gaminet i es va tallar la vena amb el gaminet. Clar, però el Guadamà jo no deu arribar fins tan amunt, no? Perquè ara la moció s'està assenyalant la part del cotxe a la part interior. No arriba tan amunt gairebé, però no. Aquí hi ha una artèria, no? Aquí, suposo. És una artèria. L'artèria aquesta d'aquí, llavors se la va tallar i fins que va arribar l'ambulància jo li vaig ficar el dit a dintre perquè jo faig primers auxilis, perquè ara ja m'ho han tret tot, evidentment, van per mi. Sí, no, i ara... Però bueno, això és un altre tema que ja parlarem, no? I demanem doncs, que es roti el personal, que ara es fan 8 hores, però anem arribades a fer 20. 20 hores. I a més és una cadena, no? És una cadena de producció. Que sempre les persones, si estàs en una posició, sempre fas els mateixos moviments repetitius. No? Que fer-lo un dia no passa res, però quan aquell moviment l'has fet durant mesos, allò va produint un desgast, un dolor... 20 hores en un dia? Sí. Jo m'hi he arribat a posar un divendres a les 12 del migdia i plegar un dissabte a les 10 del matí. Els porcs no havia escoltat mai. Els porcs s'han de matar. Els porcs s'han de matar i ha de sortir la carn sigui com sigui. Sí que havia escoltat alguna cosa així amb el tema de l'iPhone 5, que es van suïcidar molts treballadors i que també no tenien vacants ni un dia de festa en 3 mesos. Bueno, a Esfosa s'han arribat a fer 20 hores, però a l'escorxador de l'Eport Grumet han dormit al menjador. Aquest és el d'on vas comentar la setmana passada, que és el pitjor cas que has conegut, no? El de l'Eport Grumet. Bueno, aquest i el del Costa Brava, perquè jo ara... Sí, Costa Brava, sí, l'any passat, fa 2 anys, va fotre un treballador una gabinetada en un altre, no? Exacte. Bueno, perquè heu d'entendre una cosa, no? Que quan, us dic per experiència pròpia, quan una persona cada dia fa 20 hores, 21, 22, arriba a casa, s'estira un moment al sofà, torna a preparar les coses i torna a treballar, arriba un moment que la ment es para, perquè no descanses. Ni descanses i no pots raonar ni saber el que fas. I saber el que fas. I reacciones d'impulsos, segurament. I llavors tothom està molt cremat pels sous que estàs fent 20 hores i cobres un sou de 600 euros que arribes a casa, que no pots molts dies ni anar a casa perquè imagineu-vos que al Costa Brava, Girona, Riudellots, hi ha gent d'aquí a la comarca treballant. Llavors, si estan fent 20 hores, tenen una hora o hora i pico de camí, no sé exactament el trajecte, però si sí que és hora i alguna cosa, arriben a casa, es preparen les coses i han de tornar a marxar, aquesta gent molts s'han quedat allà a dormir. Llavors, la ment no dona temps a reaccionar, i si a sobre els ous és miserable, arriba un moment que estàs molt cremat. I què passa aquestes cadenes? Que aquests empresaris no volen que entre els treballadors hi hagi harmonia. Llavors fan moltes diferències. Per exemple, un pot guanyar 800 euros fent la mateixa feina, un altre n'hi paga 400 i un altre 500. Què passa? Que el de 400 els ports van a 900 per hora i cada 5 minuts, cada minut hi ha un porc. Llavors què passa? Si són 3 amb un elevador, el que cobra més li van deixant passar els ports perquè diuen, tu cobres més que jo. Clar. Això crea un conflicte que jo per això també lluito. Perquè... Això és la tàctica ja de divideix i venceràs, no? Estava pensant Sí, exacte. Clar. Llavors què passa? Que arriba un moment que el que cobra més però està treballant tant es comencen a barallar i treballar senyors amb un gabinet a la mà. No, és clar, és una arma. És una eina de matar. Llavors entre ells... I aquí va passar això, no? Perquè jo m'he anat informant. Jo soc bastant coneguda en el món càrnic perquè treballadors que han passat per l'escorxador, independentment d'on vinguin, jo soc molt sociable amb tothom, ajudo a tothom,
Soc treballadora, com dic, com ells, i per tant jo porto gairebé tota la vida treballant a les càrniques i conec el món molt bé. I llavors aquests morenets o aquests immigrants que venen, que han vingut en patera, que per fer 20 hores els hi està pagant 400 euros, senyors, menys el salari mínim que et toca, intentes ajudar-los. No saben que tenen uns drets. Esfosa té un 80% dels treballadors que són immigrants, oi? Gairebé tot. Mira, això que dius dels drets, també llegia un llibre que és de l'Amadeu Caselles, que és va sobre la presó i diu el mateix, que els immigrants no saben els seus drets dins de la presó i també s'abusa d'ells per això. I després hi ha presos que sí que són bones persones i els expliquen tot el que tenen que fer, com no els poden tractar i aquestes coses. Bueno, sempre s'ha aprofitat de la gent immigrant en aquest sentit. Jo faig bastantes reunions ara amb gent de diversos escorxadors perquè em truquen, perquè han anat aquests sindicats que s'anomenen majoritaris i que surtin i fan comunicats a la premsa. Aquesta tarda m'han estat dient que han fet comunicats sobre la reunió que vam tenir al comitè d'empresa dilluns amb l'empresa, perquè l'empresa va cridar aquests dos sindicats i es van presentar. El comitè d'empresa d'Esfosa actualment, quants membres hi ha? 8, perquè un ha plegat a l'empresa. I tots, de quins sindicats són? Som 7 de... 7 de cos? 7 de cos. Bueno, ara som 6 de cos, un de comissions i un d'UGT. I van convocar la reunió només amb UGT i comissions? No, la reunió estava convocada amb els sindicats, amb el sindicat, o sigui, amb el comitè d'empresa. Però les reunions, els sindicats UGT i comissions només venen convocats per l'empresa, no truquen als seus delegats. De totes maneres, el delegat d'UGT no està sancionat, que això és molt greu. Perquè quan ell va ser sempre d'acord amb la vaga, el dia 28, el dia mateix que començàvem la vaga, vam anar a negociar, però no van deixar entrar el nostre assessor i evidentment no hi va haver negociacions, i surt inclús a la foto que jo vaig fer per un periodista perquè constés que hi eren, que hi érem, que ens havien presentat. Abans d'arribar a això de la vaga, Montse, és que no em vull perdre cap detall. Em vas comentar que si tu estàs a la cadena treballant, tens que anar al lavabo, no pots anar al lavabo. No. Això és dir que t'has de pixar a sobre. T'has de pixar a sobre. Llavors vas dir una cosa molt més greu, que és que em va agafar una esgarrifança, quan ho vas dir diumenge a Centelles, que una dona quan té la menstruació no té dret a anar al lavabo a canviar-se. Això em va passant a mi. I què és, personalment. Què et van dir quan vas dir que volies? Bueno, es va parar la cadena. És que els escorxadors valen més els ports que van penjats que els propis treballadors. Molt trist. És molt trist. I no hi ha dignitat humana. I es pensen aquests empresaris que perquè tenen diners poden comprar la dignitat. La dignitat no es compra. Però compren la justícia, i per això confonen les coses. Evidentment. Però a mi la meva dignitat no me la comprarà mai ningú. Ni la meva ni la dels meus companys. Ja em cuidaré jo de lluitar-la. I, bueno, a mi em va venir la menstruació a la cadena, jo sempre he fet feina d'home, jo desfaig un port de dalt a baix, i jo en aquell moment doncs, estava traient tripa. Bueno, és que sona com molt així, no? No, aviam, és una feina... I estava traient tripa, em va venir la menstruació, just es va parar la cadena perquè es va variar alguna cosa, i vaig avisar l'encarregat. I m'ha dit, espera a que s'engega la cadena. I quan va pujar em va dir, poco más de sangre no importa. És a dir, que comparava la sang del porc amb la teva? Amb la meva. Molt bé. I jo li vaig dir 4 coses ben dites i evidentment vaig saltar. Em van intentar sancionar per haver saltat de la cadena. Però... I aquest senyor encara s'ha encarregat? Sí, i precisament molt dolent, no? No, bueno, clar, és que president això ja demostra que... Tracta, i bueno, com això us en podria explicar moltes, però per antena tampoc penso que... No, però bueno, pensa una cosa, les coses s'han de dir amb noms i cognoms, Montse? No... A mi em va sortir traient tripa, la tripa de berra pesa molt, i amb una mà fas anar el gaminet i amb l'altra l'aixeques per no arrencar el fetge, per només just per arrencar el fel. I amb una d'aquestes em va sortir l'ombro de puesto. I quan vaig marxar a l'hospital, i a més va ser el dia que va néixer el meu nou Marc, que viu aquí als Hostalets, que per cert te'l saludo, en Marc Boix. Va ser el dia que en Marc va néixer, i hi havia el pare que en Pau descansi allà i em diu, què fas aquí? Com t'has enterat que la teva germana va tenir el nen? Dic, no, pare, m'he fet mal. Doncs bueno, el pare em va portar un cop curada a l'escorxador, em va ajudar a vestir una moreneta perquè em havien, evidentment, immobilitzat, i a l'endemà se'm va sancionar
per qüestió d'haver anat a l'hospital amb roba de feina. I no m'ho van fer entrar com accident laboral, m'ho van fer entrar com em van fer anar al metge de capçalera i tal, Que fer com si fos així per no pagar-te els diners per que havien no de, per pagar, no pagar el... I bueno, què està passant actualment, ojo, un treballador, ara estic lluitant per 2 treballadors, un ahir es va tallar i l'han enviat amb el metge de l'empresa i a la Seguretat Social. Allà quan et talles els morenets els envien amb bicicleta o bé amb taxi, i de l'hospital a casa seva han d'anar caminant. Fa qüestió de 5 mesos o 6 hi va haver un accident d'un indi que es va enganxar amb unes mangueres i va rebre un cop molt fort al cap, i a més portava una ferida bastant greu. Jo volia avisar l'ambulància, no se'n va deixar, i el van fer anar amb un taxi, i aquest senyor va estar unes hores en observació a l'Hospital General, i de l'Hospital General al Victor es va haver d'anar caminant a les 5 del matí. Ningú de l'empresa es va preocupar, perquè si reps un cop al cap poden haver conseqüències molt greus. No, l'empresa diu que, fins i tot paraules textuals del gerent, del senyor Lluís Savalls, diu que amb els sous que tenim ja ens podem pagar el taxi. I pensem que això és molt, molt greu, que la dignitat, que amb la salut de les persones no es pot jugar. I aquesta és una de les coses que demanàvem també a la vaga, a part del pla d'emergències. Jo sóc al·lèrgica a l'amoníac i ara fa 4 anys hi havia una fruita d'amoníac i jo la detecto de seguida. I jo feia 6 dies que anava dient hi havia amoníac. I aquell dia vaig parar a l'empresa. Això devia sortir dels aires acondicionats, no? D'alguna cosa d'aquestes, no? I de les càmeres. Les càmeres d'aire. I bueno, jo per evacuar el personal i una moreneta que estava embarassada vaig parar cadena, vaig deixar els animals penjats i vaig evacuar el personal cap a fora. Evidentment tot això em va causar acabar a l'hospital inconscient. I va haver de venir l'ambulància i tal, però l'endemà se'm volia sancionar per haver parat la cadena. El que deies tu, són més importants els ports que les persones. A mi a l'hospital em van dir que donés gràcies a no haver tingut un infart. Llavors em van fer firmar un paper conforme quan hi hagués amoníac jo me n'anés al pla allà on hi ha el lloc de reunió, no? La garita dels guàrdies. Bueno, és que tampoc sabem quin és el lloc de reunió. No hi ha punt de trobada. Que en teoria de totes les empreses hi ha un plan i un punt de trobada, que és la garita normalment. Jo vaig fer un ara fa poc, no sé. Cada any el anem fent nosaltres. Bueno, allà fa molts anys que no es fa un simulacre. Ara sabem on hi ha on és el pla, el punt de trobada, perquè arran de la vaga s'ha fet com un pla d'emergències molt ràpid que els treballadors desconeixem. Qui és el que cura, perquè ja ningú coneix a ningú. Jo fa molts anys que faig primers auxilis, perquè fa molts anys em van fer un curs així ràpid i els treballadors venen a mi. L'altre dia, la setmana passada, l'últim dia que treballava, dia 30 o 31, que el dia 1 ja no podíem entrar a l'escorxador, podem entrar com a comitè, però no treballar, doncs hi van haver 2 nois que es van fer un tajo bastant gran. Jo vaig dir que es havien d'anar a cosir i van dir que, bueno, que les dieran por el culo que son negros y trabajen. Això a mi em fa enfadar molt. A vegades fins i tot acabo dient paraulotes. És increïble tot el que estàs explicant, és brutal. O sigui, bueno, costa de... És com explicar... És que estem l'any 2016 i està parlant d'esclavitud, Això és esclavitud. Aquests comentaris de tota la gent, totes aquestes coses, això a les 20 hores, vull dir, ostres, és aquest país? No sé. Montse, tots aquests treballadors immigrants tenen papers tots? Es fossa sí. Es fossa sí. Però altres escorxadors... Jo sé el de treballar amb la identitat d'un altre. Sí, és cert. Això ho he vist. A més hi ha tràfic humà, que en tenim constància, tenim proves. Després tu també em vas dir una de les coses greus problemes que hi havia és que les cooperatives falses. Exacte. Les cooperatives, abans d'entrar de per què vau fer la vaga, bueno, ja ho veig per què vau fer la vaga, abans per acabar aquest tema del que deia de construcció, què són les cooperatives? Com funciona una cooperativa falsa? Una cooperativa falsa és que el mateix empresari lloga un tipus anomenades cooperatives, que això l'únic que fa és perjudicar les cooperatives, que realment són cooperatives també. I aquests senyors porten treballadors, venen en remesa, han de pagar pel seu lloc de treball
El primer mes paguen... No? No cobren. No cobren. És a dir, el primer mes els nens compren el seu lloc de treball. Compren el seu lloc de treball. I el segon mes gairebé tampoc cobren perquè s'han de pagar totes les eines. Les eines i la roba o la neteja de la roba. Tot. Es paguen la roba, la neteja de la roba, tot. S'ho paguen tots. I heu de entendre i pensar una cosa, que les eines que fem servir en el món càrnic són molt cares. Sí, són cares. Són molt cares. Un gabinet et pot valdre 60 euros. Un davantal de malla et pot valdre 120, 130 euros. Jo si és un treballador autònom, jo puc entendre que li facin pagar les eines, però si són seves, això ara... No, però és que tampoc queden dir seves. Ah, no queden seves? No. Bueno, clar, és que així ja... Com pleguen... I els han de tornar? Se'ls hi queden. Però si els han de tornar els diners? No, tampoc se'ls hi tornen els diners. Cada mes paguen 50 euros per ser cooperativistes. Se suposa que quan la cooperativa té guanys són socis aquests treballadors. Jo tinc entès, per exemple, que per fer fora una persona d'una cooperativa, no? Un cooperativista, tota la cooperativa, tots els treballadors, l'assemblea de treballadors, tota l'assemblea de treballadors ha d'estar d'acord, tota. Aquí no. Però és que això no és una cooperativa, això és una màfia. Això és una màfia. Aviam, tu hagis de comprar el teu lloc de treball, bueno, és que clar, no ho entenc, Jo, Dani, hi ha coses que... No, és que... Tenim proves, No. Parlo... Si no, ja no ho diria, perquè són coses molt greus. No, és clar. El que passa que penseu una cosa, aquests treballadors immigrants tenen molta por, no tenen l'idioma, no saben que tenen uns drets, a la qual jo ara ja començo a fer reunions amb ells i estem ajudant a molta gent, perquè han anat amb aquests sindicats i els hi han dit que els hi han de negar l'ajuda, i em venen a mi, i com a treballadora persona i com ser humà els ajudo, no? Perquè sóc com ells, una treballadora. Tots són persones. El que passa que jo sóc una treballadora privilegiada dintre de lo que ens està passant. Sóc molt privilegiada, Déu gràcies, perquè jo fa molts anys que sóc fixa i estic en règim de la seguretat social. Què vol dir? Que jo no em pago les meves eines, jo no he hagut de pagar pel meu lloc de treball. A mi d'avui per demà no se'm pot fer fora perquè evidentment denunciaré, pot ser despido improcedent. Bueno, no es pot fer fora, però t'han sancionat 6 mesos sense feina. Ara hi arribarem. Però, bueno, ja hi arribarem. Que els privilegis, que si tu ets privilegiada... Em sento privilegiada amb el sentit... A veure, si m'enteneu. Em sento privilegiada amb el sentit... Perquè hi ha gent que està pitjor que tu, vols dir. Que estic en un país el qual és el meu país, que és Catalunya, és el meu país, el qual... jo entenc l'idioma, jo sóc d'aquí. Sí, ho tens molt més fàcil, vols dir. Jo ho tinc molt més fàcil i que jo conec els meus drets i per tant jo puc defensar-me. Aquests no es poden defensar. Però és que això hi hauria d'haver-hi, no sé, Generalitat, Estat espanyol, algú hauria, ajuntaments, no sé, patronals, sindicats, hi hauria d'haver algú que ja informés aquesta gent i no permetés que ningú entrés a treballar en un lloc, primer sense conèixer l'idioma. Tu no pots entrar a treballar en un lloc. Per exemple, jo me'n vaig a Alemanya i no puc anar a treballar a Alemanya sense conèixer l'idioma. I si passa una cosa? I si m'han de cridar, vigila que ve una màquina que et pot xafar, vigila que pot... Com te n'entires? És explotació pura i dura. Estan explotant a la gent. Estan explotant els immigrants. I fins i tot ara ja s'està explotant gent d'aquí. I això de les cooperatives, jo vaig veure, llegir de la Dolors Altarriba al 9-9, va fer un... A part de la Dolors Altarriba, i jo vaig veure un reportatge del YouTube que està de Franç, que parla sobre vosaltres. Vale. Hem de parlar només al 9-9, un petit article de Dolors Altarriba i 11 minuts d'una televisió francesa, les televisions catalanes i les televisions espanyoles. Ni s'han mogut. Però en quin món vivim? Després anem aquí traient pit de que som demòcrates, que som moderns, que som europeus. Jo l'altre dia vaig veure una notícia a TV3, que està molt bé que la diguin, evidentment, perquè tot s'ha de denunciar, no? Que als Estats Units hi havia un matadero de pollastres al qual els empresaris els hi compren els penyals. Un cop vaig veure la notícia vaig pensar que trist que aquí a la comarca els treballadors, els empresaris no els hi paguen els penyals, però es fan el pipí sobre. No hem d'anar als Estats Units. No. I l'alcaldessa de Vic, l'Anna R, va tenir amb el Puigdemont, hem de ser societes, no? Som convergents, som col·leguetes. No s'expliquen aquestes coses? No sap que ella té empreses d'aquestes, aquesta senyora? No s'ha acostat. No s'ha acostat, no, ja m'ho imagino que no s'ha acostat. Bueno, jo vaig anar al ple de l'Ajuntament dimecres passat. Hi vaig anar jo i 2 companys més del comitè d'empresa, vam anar amb pancartes i tal. I sí que és veritat que quan la Càtia
el capgirem Vic va treure el tema de les càrnies d'Esfossa i les càrnies en general. El primer tinent alcalde, el senyor, no me'n recordo ara el nom, va treure que ells ens donaven tot el suport i que ja havien parlat amb els sindicats majoritaris. Jo em vaig enfadar molt. Però els sindicats majoritaris que només tenen 2 delegats. I quan tu en tens 6. Sí. Però tu ets de cos i cos no els interessa. No. Clar. No, perquè una de les vegades quan jo vaig entrar a Cos Esfossa em va venir el senyor Lluís Savall, el gerent, i em va dir: amb qui puc parlar de cos? I li vaig dir: amb mi. Oh, però tu ets treballadora per davant de tot, senyor. Només faltaria. Només faltaria. És que som classe treballadora. Jo sóc classe treballadora per davant de tot, des dels 11 anys amb molta honra. Però és que aquí d'UGTV la Mari Moyano i el Jesús Bravo i parlem. Que són 2 alliberats, no? I parlem, dic, pues, aquí has de parlar amb la Montse Castanyer, que no és alliberada, que és treballadora i cobra per fer la seva feina. I que com a membre del sindicat tens unes hores dins del teu jornada jornada laboral, i com a membre del sindicat té hores dins la seva jornada laboral per poder parlar, negociar. 20 hores. Només faltaria. I abans em va dir que no, però ja vull algú de cos, però és que jo tinc cos m'ha donat a mi tota la llibertat. Bueno, segurament no deu saber el funcionament de cos, que és un funcionament assembleari, no? Això, cap al final del programa vull que m'expliquis una miqueta com funciona cos. Abans, Montse, qui és el propietari d'Esfossa? El senyor Tarradellas, que aquí els anuncis més macos que fa, i després té els treballadors esclavitzats, dels escorxadors. El senyor Gil Castanyer, que és càrniques Montronill, que té casa a Tió, que ens ven la carn molt barata perquè li comprem, però després té esclavitzats els seus treballadors i té cooperatives a casa seva que els seus treballadors el primer mes no cobren perquè es paguen al seu lloc de treball. El senyor Josep Remissa, el pistolero. El pistolero. No diem el pistolero perquè és reconegut i conegut a la comarca de la Montse, ho he vist amb els seus propis ulls. No és des d'ara, aquest senyor va una pipa a sobre. Una pipa, no una pipa de fumar, de bang-bang. D'aquells que portaves tu a l'exèrcit. Com els gans Ferrap. Sí, d'aquells que portaves tu quan estaves a l'exèrcit, Dani. El senyor Subiracs i el senyor Ramon Balcells. El que passa que ara, a mi, a través de camioneros, el senyor Ramon Balcells està a l'Eport Gomet com a gerent i segons m'han vingut fonts, no sé si ho estic dient però tampoc sé si realment acaba de ser cert, però bueno, quan el río suena amb aquesta màfia, aquest senyor ara és un assalariat del senyor Jorge Samper, que és, si uns són màfies, aquest senyor ja és el capo més gros. D'on és aquest, Samper? Aquest senyor és de Zuera, de Saragossa, de Huesca, de per ahí. Bueno, és de Zuera, i aquest senyor, bueno, és el que l'Eport Gomet governa les cooperatives de Clavial i de Taic. I ara, segons em van explicar uns camioneros que porten ports d'Esfossa, a partir de l'agost ja ve matar Esfossa. Vol dir que tenim el capo dintre. Però bueno, lluitarem, cap tipus de problema. Sí, es vol dir que el tema de la càrnies aquí a la comarca hi haurà molts diferents escorxadors, diferents empreses, però tots els socis es reparteixen estan ficats entre ells en tots. En totes les cooperatives. I que Esfossa ja hi ha, a la triperia hi ha Clavial, i a l'escorxador, a Zona Bruta, fins a Zona Bruta tenim Actialiment, i ara fa qüestió de 7 mesos ja ens la volien posar a Quadres i a Cadena. El que passa que la sort que tenim aquí és que fixos amb cooperativistes no poden entrar. Llavors jo els vaig dir que si ajuntaven treballadors i entrava més cooperativa, em van dir que era per fer suplències de baixes, i els vaig dir que els agafessin per règim de la Seguretat Social, que com a mínim aquests treballadors que ens entraven, quan acabessin aquest contracte de fer una substitució, podien cobrar un atur. Clar. I vaig dir que si no ho feien així es denunciaria. Jo vaig poder-ho frenar. I ells van a muntar cooperatives, evidentment, Esfossa també. És el que els interessa més. És el que interessa. Abans, fer fora el comitè d'empresa els hi va de conya. Llavors, arran de tota aquesta problemàtica, tu vas muntar una vaga fa 2 mesos, de 2 dies, si no recordo malament. 2 dies. Un dilluns i un dimarts. Sí. I, bueno, una vaga que va ser totalment seguida, va tenir molta difusió, va afectar altres empreses que, òbviament, de càrrega, si un escorxador no mata,
llavors no reben carn els altres. Per tant, va haver-hi molt ressò. Quina és la reacció que ha tingut l'empresa? Buf, l'empresa d'entrada... Com t'has trobat tu? Explica-ho. L'empresa d'entrada, poc després de fer la vaga, el primer dia no es va poder... Van entrar esquirols, ells van fer autocars d'esquirols i el primer autocar que entraven per darrere de casa Remissa va fer tirar una paret, va fer com una porta així falsa perquè entressin els porcs i els treballadors, i aleshores aquest autocar no es va poder paralitzar tot perquè hi va haver una noia que portava un mes treballant allà de temporal, que la van comprar evidentment, i van agafar com por més, els havien amenaçat que els temporals i cooperatives, si no entraven a treballar, anaven tots al carrer. Llavors aquests treballadors tenien molta por, no? El primer dia de vaga es van matar 1.200 porcs. De quants porcs mateu cada dia? 12.000. 12.000 al dia? Bueno, ara hem baixat matant-se per qüestió de... 12.000 porcs al dia? Ara baixa matant-se a l'estiu, perquè temps sempre baixa matant-se, perquè en Tarradellas ens ha anat tret, però baixa matant-se per qüestió de preus i coses, no? Però això passa cada any. Però a finals d'agost ja tornem a augmentar i anem a 12.000 porcs diaris, entre porc i berra. I aleshores, bueno, el segon dia em ve informació que a l'Aldi hi van 2 autocars i monto un piquet informatiu i me'n vaig cap a l'Aldi. I em vaig posar a parlar amb els treballadors i els hi vaig dir que, bueno, que tothom té dret a treballar, però que si se n'anaven a treballar ens rebentaven la vaga i que aquesta vaga era per beneficiar a tothom, no només els treballadors fixos, aquí ens beneficiem tothom. Teníem a l'advocat, el senyor Toni Borra, que és advocat de cos també, a Barcelona, Inspecció de Treball, amb un membre del comitè, a denunciar tot això. I ahir després, bueno, em van dir que a mi em diuen jefa, em diuen passionària. Passionària. Em diuen diversos mots, no? Vingut d'ells, són molt carinyosos, m'és igual. I jo no soc jefa de ningú, però aquesta gent, pobrets, com mai ningú els ha... I pensa que tot aquest tipus d'home així en poder, poc democràtic i macho alfa, que diríem, que una dona se'ls hi planti, parlant mal en clar, amb les 2 pilotes a davant, això els hi ha de sentar molt malament. Que sigui una treballadora i sobre sigui dona, jo estic segur. Aquesta gent, això, bueno, ho ha de portar molt malament. Bueno, jo tinc 2 pits bastant grossos i no només me'ls han posat 10 per tenir mal d'esquena. Vull dir, per algú els haig d'utilitzar, no? I sona molt malament aquí per antena, però bueno... No, pensa que en Dani i jo tindríem coses pitjors, no? Sí. Però és veritat, no és només per tenir mal d'esquena. No. Han de servir per alguna més, per això els porto, no? I als treballadors sempre els dic, el meu lema és pits i collons, vale? Sona molt barroer, però què vol dir homes i dones plegats? Sí. I el missatge és clar, I la unió fa la força. Llavors el primer dia que en una assemblea en els meus companys els hi vaig dir pits i collons, em van dir, ¿y esto qué quiere decir? Digo, coño, que yo pongo las tetas y tú los huevos, no? Sona molt barroer, perdoneu l'expressió, no? Però bueno, m'ha funcionat. I penso que és el que tinc, no només per tenir mal d'esquena, han de servir per alguna més, no? I arrel de la vaga, llavors us han sancionat durant 6 mesos sense sou i sense feina. Això I sense seguretat social. Això representa que tu no estàs cotitzant a la seguretat social aquests 6 mesos. Si necessites anar a treure una recepta, la pots treure? No, gràcies a Déu no, de moment no hi ha hagut d'anar. Però clar, tu sense sou i sense feina durant 6 mesos... Bueno, em puc trobar que el proper d'aquí un parell de mesos el proper d'això del 9-9 sigui la presidenta del comitè d'Esforça l'han d'associada per no pagar lloguer. El que passa que no permetrem això. Doncs, bueno, hi ha molta solidaritat. Hem muntat una caixa de resistència. Sí, explica'ns això, la caixa de resistència. La caixa de resistència la farem servir no només pels treballadors d'Esforça, que ara actualment aquestes 7 famílies ho necessitem, sinó pels tots els treballadors de les càrniques. Què vol dir això? Que quan un escorxador tingui un conflicte i els treballadors vulguin parar, tinguem una caixa de resistència perquè aquests treballadors no tinguin por. No tinguin por. I si no teniu un sou sencer, si poder pagar els gastos bàsics de lo que és una vivenda, no? Com pot ser llum, aigua, gas, i poder... Si no pots pagar tota l'hipoteca o no pots pagar tot el lloguer, doncs sí poder ajudar, no?
i els que tenen canalleta, jo personalment no tinc canalla actualment, tinc canalla i tinc nets, però sí, els teus ja són grans, ja fan la seva vida, però sí que és veritat que tinc companys que tenen canalleta petita i que un cop solventat el nostre problema, i esperem que s'acabi aviat, que un jutge decideixi, no? Sí que és veritat que altres escorxadors doncs no es trobin com ens hem trobat nosaltres, que quan vulguin fer una moguda i els hi passi una cosa així, doncs hi hagi uns diners al qual puguem ajudar que aquesta gent pugui sobreviure, i sobretot no tinguin la por, fer la lluita, que puguin fer la lluita i tenint un recolzament econòmic. Exacte. Llavors, heu rebut solidaritat i suport econòmic d'alguna entitat? Sí, la CUP de Manlleu, diverses entitats, ara no voldria deixar-me noms perquè tampoc... Però em refereixo que són, per exemple, ONGs o partits... No? Partits polítics, a part de la CUP? A part de la CUP, cap. I això de la CUP suposo que és perquè va relacionat amb COS, no? Que COS diuen que és el sindicat de la CUP, que no ho és. No ho és, no té res a veure. Com que té el rotllo assembleari, suposo que ho hem de dir-ho per això. A mi em diuen copista. Copaire t'haurien de dir, copaire. Em diuen copista. Jo soc copaire i em diuen fill de puta, a vegades. Surto d'aquests últims dies. Abans no foties bulla, perquè havia dit aquest taco i ara ja, perdona, però ja és més tard. Ui, a mi no m'ha sentit res. Jo quan m'enfado dic bestieses. No, jo també, per això. A mi em diuen copista, jo no tinc res que veure amb la CUP. Jo sé de la CUP el que sento com tothom per la tele, de política no en tinc. El que passa que l'advocat de COS és també membre de la CUP, suposo que per això deu confondre les coses. Però l'advocat que tenim, el senyor Toni Borra, és un senyor lluitador. I un senyor molt intel·ligent. I un senyor molt intel·ligent. I un senyor que lluita pels drets humans. Porta molts anys el Toni lluitant, Vull dir que no és perquè jo el vaig conèixer fa 2 anys, em vaig presentar, com vaig decidir posar malo dels sobres que us he explicat abans, vaig dir, jo haig de buscar un advocat que em solventi això. I la secretària mateix de l'escorxador, que és la mà dreta del gerent, em va passar el número. Sí. I li agraeixo aquest gest, no? Després que faci el que li doni la gana. Sí, però també a vegades gestos d'aquests són importants, no? I la veritat és que sí. I la veritat és que li vaig anar amb ell, li vaig explicar, i a partir d'aquell dia doncs sempre ens ha ajudat, a canvi de res, senyors, a canvi de res. És un senyor que lluita per la causa dels drets humans, i que aquest senyor és lluitador, i que se li han donat molt pocs diners perquè evidentment no en tenim, i que lluita per uns drets a canvi de res. Sí, també fa un assessorament cada divendres a la tarda, gratuït, ara es començarà. No? Vaig parlar amb ell, vaig parlar dilluns i m'ho va comentar. Es començarà a partir d'aquest divendres, que això també és molt bo. Sí, explica una miqueta això, Montse. Es fa... T'estic fent parlar molt, No, ja està bé. A mi m'agrada molt xerrar. Ja està bé. I que em quedo fònica, tinc un problema. Sí, s'ha fet un grup de càrniques en lluita, al qual volem fer una plataforma per ajudar totes les càrniques en general. Ojo que una plataforma per aquí Vic, ja saps a què sona, Ja, bueno. Haurem de posar una... Ja saps com em refereixo, Per cert, ahir el senyor Anglada va passar per davant del campament, va tirar enrere i se'n van riure de la meva cara. Bueno, que esperaves algú més? No. Mira, això saps què vol dir? Que estàs fent les coses ben fetes. No, això vol dir que em ve provocar. Que si aquest és un paràsit, que t'hauries de tancar. És un paràsit. El que no entenc és com la justícia no li fa res. Bueno, parlant de justícia, suposo que això ho heu denunciat. Evidentment. A Treball? Ho heu denunciat a Treball? Ahir vam rebre bones notícies de la Generalitat, del Departament de Treball, de la Dolors, de la consellera, i va ser el millor regal que vaig tenir, a part de la trucada dels meus nets i les meves filles. Per l'aniversari, no? Sí. Què et va comentar? I ho tinc per escrit, m'ho he deixat tot allà al campament. Ho tinc per escrit, la Càtia de Capgirem s'està movent molt. Capgirem ens està ajudant moltíssim. Capgirem Vic. I la Càtia s'està movent molt. Bueno, tot Capgirem, Sí. I membres, evidentment, de la CUP, però bueno, el que és part d'Ajuntament, Capgirem Vic s'està movent molt, a la qual jo des d'aquí públicament els hi vull agrair tot el seu suport i tot el que estan fent per nosaltres, perquè realment de l'Ajuntament de Vic són els únics que ens van recolzar la vaga i ens estan ajudant ara.
I des d'aquí pues sí que els hi vull agrair, no? No sé si els hi arribarà o no. Sí, home, sí que els hi arribarà. Però sí que els hi vull agrair tot el seu suport. Hi ha la Càtia que porta aquest tema, que s'ha mogut, ha enviat e-mails i tal, i vam rebre el de la consellera de Treball, que es diu, si no em volia equivocar, Dolors Bassas o alguna cosa així. No sé, jo que gens els confongo tots. Bueno, jo no en conec cap, vull dir. Però bueno, aquesta m'interessa. Sí. Aquesta m'interessa. Bueno, és la seva feina, És la seva feina, per això la paguen. Paguem. Per això cobra. I jo no sóc convergent, també és clar, vull dir, sóc molt jo. I a partir d'aquí, aquesta senyora, des del Departament de Treball, diuen que si el conflicte que hi ha ara és per la vaga, ens la donen com a legal. I volen una reunió amb nosaltres. Per què, amb què recolza en Remisa per dir que la vaga és il·legal? Aquests senyors que us he dit, més amb el gerent, diuen que la vaga no és legal, perquè sí que és veritat que jo és la primera vaga que muntàvem i bueno, se'ns va descuidar posar per escrit qui era el comitè de vaga, però el comitè de vaga ja se sap que érem nosaltres. Per tant vam tenir unes reunions a Barcelona, i el primer dia que les va convocar l'empresa, i no inspecció de treball, són unes taules com per negociar, no? Que també té alguna cosa a veure amb treball, i del primer dia que vam entrar vam tenir 4 reunions, ens van donar la vaga per bona, no pel fet que ens descuidéssim posar per escrit que era el comitè de vaga, quan ja es dona per fet. Així s'agafen un tecnicisme. Un tecnicisme. Però després també s'agafen a que no la van presentar amb els dies que tocava, senyors. Presentar una vaga és en 5 dies, i nosaltres la vam presentar en 10. Però el que ha d'importar una vaga no crec que siguin ni els tecnicismes ni els dies que vas a presentar-ho ni les coses legals, sinó per què fas la vaga, no? Això és el que menys els importa. Bueno, clar, ja, però tu estàs fent una vaga perquè hi ha una situació que és d'esclavitud, feixisme i racisme. Això és el que menys els importa. Doncs això és el que hauria d'importar, crec jo, perquè a mi que hi hagi un petit tecnicisme, doncs, bueno, això és... Mira, Montse, la pròxima vaga que muntis, segur que muntaràs alguna. El dia 27. Veus? Doncs, ara parlem, doncs. Segur que ja ho faràs d'una altra manera, segur que aquest tecnicisme ja no hi faltarà i tal i qual. No, bueno, sí, el meu lema és que si una vaga no és legal te'n farem una altra. O sigui que si vols caldo te'n donaré una olla. Jo he estat cuinera de moltíssima gent i tinc unes olles de soldados, com deien de la mili, que no hi he anat ni sé com eren, sí, però les tinc bastant grosses, i si volen caldos n'hi fotré una olla. Vull dir, aquí s'està vulnerant els drets dels treballadors, les llibertats sindicals, hi ha racisme, hi ha esclavitud, i no en tenen prou que ara... Jo quan vaig presentar les llistes se'm va tallar, se'm va amenaçar. T'han punxat les rodes del cotxe? 2 vegades, no me les han punxat, me les han desinflat. Bueno, així encara, així no, en lloc de ser una... No, encara els hi haig de donar les gràcies. Veus? Sí que ets privilegiada, no te les punxen, te les desinflen. Me les desinflen. La tercera denúncia, tot i sabent que no sé qui soc, qui m'ho fa, la tercera denúncia per el que pugui passar. Però no, això no em coacciona, o sigui, no... Això encara em fa agafar més mala llet, i perdó l'expressió. No, l'expressió és clara. Quan agafes mala llet i és quan surt lo de dins i lo de la ràbia... Això encara em fa agafar més mala llet, vull dir que encara em fa dir, bueno, doncs encara resistiré més, no? Vull dir, no, bueno, que facin el que vulguin. M'estimaria més que en vez de tocar-me el cotxe, que deixin un joc d'hòsties, si tenen collons. Però com aquesta gent només tenen diners i es pensen que poden comprar la salut i la dignitat de les persones... I la justícia. I la justícia, es pensen que fent això, amb amenaces, coaccions, la gent s'acollonirà. El que estan fent aquests senyors ara actualment és que es força i hi ha unió. Que jo he creat un treball de formigueta. Jo m'he passat dissabtes a la tarda, aquí a casa meva, venim els morenets a fer el cafè. Que bueno, que... Sí, bueno, almenys ja podes explicar tot el que perquè jo començo a ser bastant coneguda i tenen por de que em vegin amb ells. Llavors he ubicat a casa meva com una mica de despatx
al qual jo els hi he passat informació. Ara tenen por que els vegin en públic amb és tu. que hi ha molts treballadors, per exemple, de l'escorxador, de les cooperatives, que a mi se m'ha prohibit parlar amb els treballadors. Mare. El que passa que a mi me la repamplina. Jo tinc companys de feina. No, és que a més, si ets del sindicat, tu tens dret a treballar, de parlar amb tothom, només faltaria. Però és que no només allà del sindicat i dels problemes es parla perquè hi ha problemes, però tenim que anar i tenim altres coses per parlar. Clar. Com per anar de festa. Jo ja no hi vaig de festa perquè ja acabo molt cansada. Que també no crec que tinguis gaire temps, no, tampoc. La veritat és que no, entre reunions, anar a escorxadors i tal, a informar a la gent no tinc massa temps. Però llavors aquests treballadors que hi ha de les cooperatives a l'escorxador ja no els deixen sortir ni a fumar perquè no parlin amb mi quan jo ja els evito, pobrets. Bona tarda, bon dia. I el que passa que són una colla d'incults, poden tenir diners però no tenen intel·ligència, perquè si jo vull parlar amb un treballador amb el conflicte que hi ha, no ho faré fossa. Hi ha moltes maneres de parlar. Hi ha moltes maneres de parlar, però sí que és veritat que jo continuaré lluitant pels torns dels meus companys. A mi els treballadors de l'Eport Grumet, als quals jo tinc contacte, i amb els treballadors que tinc de Riudellots, em deien, però és que tu estàs en Esfosa, nosotros estamos en l'Eport Grumet. L'Eport Grumet on està? Aquí a Santa Eugènia, no? Sí. Llavors jo els hi dic, però estem al mateix mar, però al diferent barco. I si tu t'esfonses, m'esfonso jo, o al revés. El que hem de fer és ajudar-nos, no? I a més tot això d'ara aquest conflicte, aquesta sanció de 6 mesos, la gent un li dirà, jo no hi trobo càrniques, a mi no m'importa, això són aquests 4 replegats, aquests 4 immigrants, això no sé què sé quantos, aquesta dona que té mala llet, perquè la gent ja saps tu que van així, però això pot crear un precedent, demà pot ser la indústria metal·lúrgica, evidentment, pot ser la restauració. Evidentment, això també ho volia explicar, no? Jo el que els meus companys fins i tot quan els hi vaig explicar van dir, joder tia, no? Com penses no? Penseu una cosa, jo per això és el que us deia al principi, no només les càrniques té problemes ara perquè nosaltres ho estem denunciant, però senyors, jo us vull proposar una cosa a tota la classe treballadora de la comarca, perquè no puc sortir més enllà, si no també ho faria. Siguem de les càrniques, siguem de la metal·lúrgica, siguem d'on siguem. El mateix que anem a Barcelona a celebrar quan el Barça guanya una copa, per què no ens ajuntem i fem una vaga general aquí a Catalunya i ens n'anem tots a Canaletes a reivindicar el que ens toca? Per què no la fem? Perquè evidentment aquests sindicats majoritaris no ens apoyen, però els treballadors, el mateix que nosaltres, jo hi he anat a Canaletes, per això dic Canaletes, el mateix que anem a Canaletes a celebrar qualsevol triomf del Barça, per què no ens ajuntem tots? Perquè totes les empreses avui en dia i les que no sabem estan patint el mateix que nosaltres, perquè no ho sabem, perquè la gent té por, hi ha molta por. Sí. També hi ha por i també hi ha una pèrdua de consciència de classe. Evidentment. Es veure que molts o s'han cregut o ens hem cregut que som classe mitja o tal i qual. No, perdona, la classe treballadora malauradament segueix molt empobrida, amb els drets molt fotuts. Jo volia dir una cosa sobre tot això que està reflexionant. Sí, tenim por, però si al final tothom perd la feina i hi ha problemes, els que tindran por són ells, perquè nosaltres ens poden anar a la pinça, m'entens que bé? Si tothom al final acaba al carrer, no sé què, tot és misèria, els que tindran por no seran nosaltres. Una persona ho ha perdut, no té res a perdre, és molt perillosa. Per això dic. Seran els que tindran por després. Penseu una cosa, que ara ja no és només la lluita de lo que demanàvem a la vaga, ara aquesta sanció ja és la lluita ja no només per les càrniques. Si hem fet campament davant d'Esfossa per tocar els collons, parlant en plata i malament, i fer pressió, és perquè això, com deies tu molt bé company, és crear un precedent ja no només per les càrniques, per a les altres indústries, que si aquest comitè d'empresa surt una resolució a favor dels empresaris, una resolució com es digui, que surt una sentència favorable a aquests empresaris, els comitès d'empresa ja podem plegar. Sí.
I els treballadors, els pocs drets que aquest govern ens ha tret, ja no en tindrem cap ni un. Que cada vegada en tenim menys de drets. Perquè cada cop en tenim menys. Per lo que tu deies abans... Esperem que la sentència sigui favorable a vosaltres. Sí, home, a veure... Sí, la sentència, quan pot trigar? Bueno, s'ha presentat... Les coses de Palacio van despacio. Perquè, per exemple, si tu aquí 2 mesos et dona la raó a la justícia, tu aquests mesos on has treballat, què? Pues m'ho han de donar. I han de pagar la seguretat social. Ho han d'esquitxar-ho tot. Montse, que guanyarem, per cert. No, home, això jo crec que sí. Se'ns està acabant l'hora. Abans d'acabar-la, primer, t'emplaço pròximament quan Dani, quan passi uns temps, que tu creguis convenient, seguim parlant de tot això, perquè aquí crec que és un tema molt interessant i que s'ha d'anar avançant. Ja me l'ha dit. Perquè no és allò que estiguem parlant del que contàvem abans. És un problema que... És concret, però també és general. Tot és general. A més que ho tenim aquí a Vic, eh? Sí, està aquí mateix. Aquí a Vic, a Santa Eugènia, que tenim uns problemes aquí. El que està passant a les càrniques està passant a moltes empreses. El que passa que era el que us deia abans, hi ha por, i els comitès d'empresa, per desgràcia, estan triats a dit i format pel propi encarregat. Llavors aquesta gent no es mulla pels treballadors. Llavors hi ha molta por. Però sí que és veritat que jo des d'aquí em comprometo que encara que no siguin de les càrniques, que vingui la gent a informar-se, a canvi de res. No t'importo l'adreça, el mòbil, que a les cases barates a partir de divendres hi ha assessorament gratis. Assessorament gratuït, perquè què passa? Aquests treballadors a les càrniques tenen un sou molt pobre i una consulta pot valdre 40 euros. Llavors, pobrets tampoc hi poden anar. Llavors, tenim gent que ens ajuda i crec que això és molt important perquè la gent sàpiga els seus drets. I jo, tot el que vingui i em vulgui venir a veure, evidentment, sigui d'on sigui, se l'ajudarà, perquè sabem que hi ha gent d'altres empreses que no són càrnies que estan patint exactament el mateix que nosaltres. Doncs jo, Montse, t'emplaço més endavant a tornar a veure'ns un altre dia aquí, a parlar, i només dir que la Montse la podeu trobar ara acampada davant d'Esfossa, reivindicant. També podeu trobar companys d'Esfossa i altres agrupacions, suposo que en el Mercat de Centelles, el Mercat de Vic, a diversos llocs, on podreu col·laborar amb unes postals que han fet, o fins i tot amb la caixa de resistència. Les postals són... Sí, unes postals molt maques. A la que la gent vulgui col·laborar, que no tenen preu. I, des d'aquí només donar-te les gràcies per venir, per ser valenta, i donar-te tota l'empenta i tot el nostre suport perquè segueixis lluitant. Jo no tinc paraules per agrair tot el suport de tanta i tanta gent que ens està ajudant i que se'ns està donant, i que des d'aquí vull fer una crida en general, ja no només a les càrnies, a altres empreses que estan igual o també pitjor que nosaltres. Ojo, el que passa que per desgràcia ho desconeixem, vale? I jo vull oferir el meu ajut, el meu apoyo, i que el mateix que anem a Canaletes a lluitar, o sigui que a celebrar un triomf, una copa del Barça, que en definitiva aquests senyors guanyen molts diners, vale? Sí. Que és vergonyós quan hi ha canalleta i famílies que no se'ls dona ni una ajuda i estan passant gana. És vergonyós els diners que cobren aquests senyors. Doncs el mateix que anem a Canaletes a fer un... que a mi em mereix el meu respecte, a veure... Però que també sortim a reivindicar les injustícies que hi ha. Però, exacte, és el que jo em vinc a referir, perquè hi ha moltes famílies, moltes, que per desgràcia no tenen ni l'ajuda familiar, perquè no se'ls hi dona, i que tenen canalleta, i que aquesta canalleta ha de menjar. Sí, s'han de menjar i s'han de vestir cada dia. I que no només són immigrants, gent d'aquí al país, que hi entrem tots, que tots som ser humans. Sí, hi ha molta gent que ha d'anar al banc d'aliments. Exacte, i gent a la bessura, senyors. No podem permetre que en el segle que estem la gent hagi d'anar a la bessura perquè no tenen per menjar. Llavors jo penso que la unió fa la força i ens hauríem d'unir tots, sense por, i anar a Canaletes i dir-li a la Generalitat que n'estem fins als collons a que la gent passi gana, siguin d'on siguin i vinguin d'on vinguin. Millor que anem a la plaça Sant Jaume, perquè així tant hi haurà la cola com en Puigdemont. Per això la CUP no vol aprovar els pressupostos. Qui diu Canaletes, plaça Sant Jaume, allà on sigui, no? Això. El que hem de fer és, mira, des d'aquí nosaltres al programa de ràdio sempre ho hem dit, molta gent diu, sempre, al principi raiem, però jo sempre dic, la lluita continua, Salut i Revolta, ens hem de revoltar, hem de lluitar, hem de sortir cadascú com pugui, a la seva manera. Clar.
Però tothom ha de treure... El que no pot ser és allò, no, ara és època de callar. No. No, ara és quan hem de sortir. Per això que hi ha molta gent que passa gana, que no ho podem permetre, que estem arribant al segle XIX i, senyors, estem al XXI. I que jo m'indigna molt. Jo, Déu gràcies, tinc un plat a taula. Però hi ha molta gent que no entenen i que són treballadors, siguin d'on siguin, que jo estic lluitant per les càrnies perquè és el que conec, però que hi ha gent d'altres empreses que desconeixem, que per por i perquè aquests sindicats majoritaris cobren per ajudar el treballador, què estan fent? Des que hi ha la crisi, què han fet aquests sindicats? Bueno, el que han fet és, amb l'excusa de la crisi, donar suport a tots els partits polítics aquests de dretes que van retallant tots els drets laborals. Pues senyors, aquí no hi ha sindicats, aquí no hi ha... Ai, perdó. És que m'enfado. No, però no piquis la taula que... M'enfado, perdoneu. És que aquí no hi ha sigles, aquí no hi ha cos, ni UGT ni comissions. Aquí hi ha ser humans. Siguin d'on siguin, vinguin d'on vinguin. I que hi ha gent que està passant gana, que ha d'anar a les bessures. I gent, i que han retallat la pensió d'aquests pobres avis que han treballat tota la vida i que ara podrien tenir una vida digna amb el seu sou. I que molts avis no poden pagar votant-ho per escalfar-se i que han d'anar a les bessures quan han estat cotitzant tota la vida. Ho trobo denigrant, patètic. No hi ha dignitat, no hi ha humanitat, i penso que ens hem de revolucionar i que hem de demanar el que per dret humà toca. Però clar, la unió fa la força. Doncs aquesta unió l'aconseguirem, Montse. Espero. Doncs el que et deia, t'emplaço més endavant i des d'aquí donar-te les gràcies i mira, nosaltres seguirem denunciant, seguirem lluitant i com que som dos anticapitalistes que no tenen ni un puto duro però tenen molta consciència de classe, seguirem, no es tremolarà la veu per lluitar contra el racisme, contra el feixisme, contra les oligarquies catalanes.